Com totes les núvies, la infanta Cristina està immersa aquests dies en els preparatius del casament, dissabte dia 4. A més, la infanta ha de trobar temps per atendre compromisos i agrair els regals que li arriben de tot arreu. Avui, pels nuvis, també ha estat un dia de regals. La filla petita dels Reis ha rebut, com en el seu dia la seva germana, les 13 arres matrimonials que li ha entregat a la Zarzuela la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. També avui s'ha sabut que la Generalitat, per la seva banda, obsequiarà la parella, entre altres regals, amb un facsímil d'un llibre del segle XIV. Gens que fa la Generalitat de Catalunya a la infanta Cristina i a Iñaki Urdangarín en motiu del seu casament. El llibre d'hores, que guarda les pregàries personals de la reina Maria de Navarra, va ser realitzat a Barcelona, al taller del mestre Ferrer Bassa, el pintor català més reconegut del segle XIV. L'original del llibre és a la Biblioteca Nacional de Venècia i la reproducció l'ha feta una editorial catalana especialitzada, una de les poques del món que es dediquen a la reproducció d'aquest tipus de llibre. Para una persona relacionada con Barcelona como la princesa, creo que debe tener un significado especial, puesto que es un producto típicamente genuino y típicamente identificativo de la ciudad de Barcelona y de su importancia histórica, ¿no? Aquest i els altres regals que farà la Generalitat als nuvis els entregarà el president Pujol divendres al migdia abans del dinar que se'ls oferirà al Palau de la Generalitat.